Estimada Mercè Folk, benvinguda. Bona nit, Joan. Què farem després de la publicitat? Doncs entrevistarem un dels analistes polítics de més prestigi internacional, Timothy Garton Ash, historiador i periodista britànic. És qui va formular el concepte d'història del present. Entre els seus llibres destaquen Los usos de la adversidad, El expediente, una historia personal, Mundo libre, Historia del presente i el més recent, Los hechos son subversivos. Al llarg de la seva trajectòria, Garton Ash ha estat guardonat amb nombrosos premis, com el George Orwell. Les revistes Prospect, Foreign Policy i Time l'han inclòs a la llista dels 100 intel·lectuals més importants del món. Senyor Garton Ash, benvingut, welcome. Mercè. Bona nit, Joan. Senyor Garton Ash, molt bona nit. Bona nit. És un plaer que aquesta nit ens acompanyi. Com fem amb tots els convidats que passen pel programa, els demanem que llegeixin el text que ens hagin portat. En el seu cas, és poesia. Com vulgui pot llegir. Bona nit. I'd love to read this great poem by my friend James Fenton. Bona nit, m'encantaria llegir aquest poema del meu amic James Fenton. Es titula L'ideal. This is where I came from. Jo vinc I passed this way. This should not d'aquí be és on shameful or vinc. hard to Per aquí he passat. Això no m'hauria d'avergonyir ni hauria de ser difícil de dir. Un jo és un jo, no és una pantalla. Una persona hauria de respectar allò que ha estat. Aquest és el meu passat, que no descarto. Aquest és l'ideal i és prou dur. Després de la publicitat continuem parlant d'aquest poema i sobretot dels ideals. La pissarra del cafè. Senyor Garton Ash, per què ha triat vostè precisament un poema? First of all, En primer lloc, I love poetry. a mi m'encanta la In poesia. another life I would have En una loved altra vida to be a m'hagués poet. encantat ser poeta The English phrase i is la frase en the anglès best words és in the best order. que es trien les millors paraules en el millor ordre per la poesia. I aquest poema que parla d'un problema al qual ens enfrontem tots com a persones, com a comunitats, com a grups, com a nacions, com a col·lectivitats, que és com ens enfrontem al nostre passat difícil, perquè tots tenim un passat difícil sempre, no? Un historiador li demanem sempre que ens expliqui les regles del joc on s'han dut fins aquí. L'ideal, en canvi, és una cosa que va més enllà. Vindran altres historiadors en el passat, en el futur, en el que diran l'ideal de Timothy Garton Ash era aquest, però després resulta que tot ha anat en orris, no? que tot s'ha acabat. But you know, Sí, però, this idea sap, aquesta idea that history just que goes la on història getting better and better. sempre va millorant The constantment. longer your distance from the past Cada vegada que t'allunyes més del passat, is a very més millora. old-fashioned idea. És una idea molt antiquada. From the time of Des Thucydides until the del 18th moment century, people thought that the d'Eucídides fins al best segle history was the XVIII, history tothom written pensava by que la millor people who were història era there la at the història time. escrita per aquells que vivien en aquell And as an moment. eyewitness, for I example, com a of the Velvet testimoni Revolutions of 1989, ocular the de les fall of the revolucions de Berlin Wall, vellut I o la know caiguda del mur de something that Berlín, nobody else knows, jo sé coses que no sap ningú més, which is what it really felt like to be there. que és quina sensació es tenia vivint tot allò. And the historians in I els 50 years' historiadors d'aquí time 50 anys may know some potser details coneixeran alguns about detalls the inner decisions of de les the decisions Politburo que es in van Moscow, prendre entre but bambalines none a of them Moscou, will know però that. cap d'ells no So, I tindrà think aquesta the sensació que history jo of vaig the tenir. present, what I call the Penso que history of the el que jo anomeno la història del has a present unique té quality. una qualitat única. M'agradaria molt tenir presents aquí a vostè i el senyor Francis Fukuyama, perquè Francis Fukuyama parlava de la fi de la història. Per ell ja no hi havia debat possible. En canvi, vostè encara manté el dubte de si efectivament la història del futur serà una història millor o potser pitjor. You know, Francis Sap, Fukuyama is a Francis friend of mine. Fukuyama és un amic meu. Stanford. He's at Stanford now. Ell també és a Stanford actualment Lunch only the other day. i vam dinar fa 4 And I dies think he's been junts. much I travested
Penso que el que ell va dir ha estat molt transvestit, perquè ell parlava de la paraula història amb majúscules, amb H majúscula, i volia dir una altra cosa diferent al que s'ha interpretat. Parlava del final dels grans conflictes ideològics que enfrontaven diferents parts del món, on milions d'éssers humans arreu del planeta volien o havien de triar entre o comunisme o feixisme o una democràcia. I crec que durant molt de temps ell va tenir raó. Ara ja no en té, perquè aquesta història amb majúscules ha començat una altra vegada, perquè ara tenim la Xina, que és un competidor del capitalisme liberal i democràtic, que és un capitalisme autocràtic ara. Així que aquesta història amb minúscules sempre ha anat succeint-se i la història amb majúscules comença un altre cop ara. O sigui que quan vostè fa 4 dies estava dinant amb el senyor Fukuyama, el que li estava dient és dir, comença un altre llibre perquè la Xina està creixent i aquí vindran altres conflictes. De fet, Fukuyama i jo, tots dos, hem estat escrivint sobre aquest tema i estem d'acord en aquesta qüestió. Un dels grans canvis que he vist al llarg dels darrers 30 anys és l'afabliment del model americà. Durant la Guerra Freda, el poder dels Estats Units era tan gran, la fascinació que es tenia amb els Estats Units i tot això. I ara, si ens mirem el món des de l'Àfrica o des de l'Amèrica Llatina, doncs Xina és un gran competidor dels Estats Units, en el sentit que la Unió Soviètica era un gran competidor en els anys 50 i 70, però després no en els anys 80. Anem a aquest concepte de la història del present. Algunes vegades jo he entrat en una llibreria i m'he trobat ja a les prestatgeries història del present. Dic, però com és possible si això de la història és una cosa antiga que necessita ser reposada? En canvi, vostè diu, no, existeix una història del present, que no sé si la fan els periodistes o la fan els analistes i els historiadors com vostè. La història del present és un terme que el famós diplomàtic i historiador dels Estats Units, George Kennan, va fer servir en una crítica d'un dels meus antics llibres, Els usos del passat, i jo ho feia servir en aquest sentit. Jo deia, jo observava esdeveniments a mesura que anaven passant, la caiguda del mur de Berlín o la unificació d'Alemanya o viatjar a Birmània o a la Xina, on sigui. I jo sempre intento fer les preguntes dels historiadors, les preguntes que els historiadors voldran respondre en el futur. Per què va passar tot això, qui van ser els principals actors, per què va passar tot això, i escriure sobre això en el passat molt recent, perquè què és el present sinó el passat molt recent? Com si ja fos història, això és el que faig jo, escriure. Si això fos així, que ho és, a més, els grans responsables de la política dels diferents països haurien d'estar-lo tot el dia cridant. Dir, senyor Garton Ash, vingui aquí, expliqui'm què passarà en el futur. Vostè seria com una mena de Mac Merlin del que és la història del futur. Yes, well, I love Merlin, but sí, el Mac Merlin m'agrada molt a mi, però els politòlegs, els científics polítics són els Merlins, perquè són els que es pregunten sobre el futur. Jo no afirmo saber què passarà d'aquí 30 segons, per no dir d'aquí 30 dies, i molt menys encara d'aquí 30 anys. El que sí que dic, però, és que això és com anar amb un vaixell de rems. Si tu tens una imatge molt clara d'on vens, i així és com navegues, no?, quan remes, si saps d'on vens, també tindràs una idea clara de cap a on vas a parar. El 2 d'abril d'aquest any, del 2013, al diari El País, vostè publicava un article que deia «El euro sobrevive, pero ¿qué ha sido de los europeos?» I deia, la Unió Europea és l'imperi creat més a contracor de tota la història del continent. Jo el vaig llegir, aquest article, i clar,
aquí a Catalunya, que tenim una tendència a dir nosaltres som més europeus que ningú, ara resulta que tot això era una estafa, que la Unió Europea era l'imperi creat més a contracor de tota la història del continent. You know, the famous saying after Italy was unified. Sap aquesta dita després de la unificació d'Itàlia? Italy, now let us make European. A veure si no m'embolico. Ara hem fet Itàlia. Ara hem de fer, ja hem fet Itàlia, ara hem de fer els italians, ara hem de crear els italians. Doncs amb Europa ha passat al revés. La gent de Polònia sota el comunisme, els ciutadans d'Espanya sota Franco, ja eren europeus. Però en canvi no tenien Europa en el sentit de la Unió Europea ni les seves institucions. I la ironia és que ara gairebé tothom té Europa, en el sentit que les institucions hi són. Ara els europeus, els que creuen en el projecte europeu, estan començant a desaparèixer i arreu d'Europa van sorgint partits antieuropeus. Aquesta setmana la Marine Le Pen i Wilders, els Països Baixos s'han ajuntat per intentar degullar el gran monstre europeu. Ara tenim Europa però estem perdent els europeus. Una de les coses que s'aprèn llegint Timothy Garton Ash és potser una certa tendència a la germanofília. Vostè admira profundament el que és Alemanya i Angela Merkel, per exemple, va tornar a guanyar. Pregunta, per què ella continua resistint, a diferència del que ha passat amb altres líders europeus que han caigut a causa de la crisi? Què ha fet Merkel? Angela Merkel és un fenomen absolut en la política europea. No té cap d'aquestes habilitats típiques dels polítics. Mutti, as they call her, mother. Mutti. És com aquesta figura de mare, no? D'una senyora de la llar. Però en canvi és brillant i implacable com a política del seu país. És magnífica guanyant eleccions. I això fa que la gent del sud d'Europa també estiguin patint, perquè ella estava disposada a fer prou com per salvar l'euro, però no estava disposada a fer el que faltava, que potser el Helmut Kohl sí que hagués fet i que hagués estat fantàstic per Europa, però l'hagués portat a perdre les següents eleccions. M'ha interessat molt allò que ha dit de que Europa ja existien, els europeus ja existien, encara que fossin sota Franco, encara que fossin sota qualsevol dictadura, que calia fer Europa. Però clar, els europeus porten un ADN d'enveja o d'odi respecte als seus veïns. L'altre dia teníem aquí mateix el senyor Petros Markaris, que era un gran coneixedor de la realitat alemanya, i deia: pels grecs tots els alemanys són nazis, pels alemanys tots els grecs són uns mandrosos. Clar, cap on ens pot portar aquesta espiral d'indignació i de ressentiment mutu? Així no es fa a Europa ni es fa res. Well, you know, someone once said, una vegada algú va dir, in una mica com una broma, que una nació és un grup de persones unides per als mals entesos comuns respecte al seu passat i el seu desgrat respecte als veïns, i això és el que tenen en comú com a nació. I això té una part de veritat. És depriment veure com aquests estereotips nacionals van reapareixent, però estic del tot convençut que si les fites de la Unió Europea estan amenaçades, aleshores arribarà una nova generació d'europeus per defensar tot el que s'ha aconseguit a través d'Europa. La gent no sent que tot el que hem aconseguit, per exemple, la llibertat de moviment, estigui amenaçat actualment. Però potser si alguns d'aquests populistes i partits xenòfobs i de dretes comencin a treure tants vots a les eleccions, aleshores potser aquesta generació
generació més jove començarà a mobilitzar-se per defensar Europa. Això aquí a la nostra petita república, el nostre Cafè de la República, no passa perquè tenim aquí a la Mercè Folk, que és del sud de Catalunya, jo sóc del centre de Catalunya, el Joan Bota és del nord de Catalunya i la Paula Moleix encara és de més al sud. I tots ens entenem. Exacte. Mercè Folk, aquí tens el senyor Timothy Garton Ash. Què tal, senyor Garton Ash? Benvingut de nou. El senyor Garton Ash acaba d'arribar de la Pedrera on ha fet una conferència presentada pel nostre col·lega, el Pere Vilanova. A mi m'agradaria començar aquesta secció parlant-li d'un poeta alemany, Bertolt Brecht, que va escriure un poema titulat Lloança a la dialèctica, els primers versos del qual diuen: amb pas ferm camina avui la injustícia. Creu que la Unió Europea existeix realment al discurs polític o la política ha deixat pas al poder financer? Well, I think injustice Crec que la injustícia sempre ha estat caminant en pas ben ferm arreu del món i al llarg de tota la història. No és una cosa típica d'Europa en absolut. Crec que la gran ironia d'aquest moment és que estem tenint un veritable debat polític europeu, però està catalitzat per partits que estan tots criticant Europa o criticant Brussel·les o l'Europa. Jürgen Habermas i el seu somni sobre l'escenari europeu està començant a fer-se realitat per aquestes crítiques entre tots els partits, i el que no funciona són les eleccions al Parlament Europeu, els partits polítics anomenats europeus, etc. Si jo fes una foto de Martin Schulz i la posés en un pòster a Barcelona per a les eleccions europees, això guanyaria molts vots a favor dels socialistes? Ho dubto moltíssim. No ho creiem. A més, la socialdemocràcia europea ja sabem com està. That's right. But we don't have. Però és que, a més, no tenim. And, I write a lot in a veure, jo escric molt al El País i per arribar a molts europeus no es pot escriure en un diari en un idioma. Sí que pots arribar a l'elit escrivint a l'Economist o al Financial Times, però si tu vols arribar una mica més lluny, més enllà d'aquest grup petitó, en un públic del públic molt educat al públic general, has d'aparèixer en 20 idiomes, no hi ha cap dubte sobre això. Continuant sobre aquesta construcció europea i el seu futur, el filòsof francès Patrick Viveret, al seu llibre La causa humana, reflexiona sobre el paper d'Europa al món i es pregunta sobre quina Europa necessita el món? Vostè què en pensa? Quina Europa necessita el món ara mateix? Well, I think that crec que aquesta és una de les més grans preguntes que ens fan respondre per què necessitem Europa, i és perquè Europa és el millor experiment que hem vist mai a la història de la humanitat. Un experiment per crear un ordre liberal, un ordre de governança internacional sense una hegemonia forçada i sota l'imperi de la llei, sota l'estat de dret. Si mirem el món dels poders ascendents, Xina, l'Índia i Brasil, el que necessitem ara a escala mundial és una cosa que s'assembla a això que hem creat aquí a Europa, on fins i tot països molt petits tenen garanties, certes garanties proporcionades pel sistema del dret internacional i de la governança internacional. Des de la desaparició dels imperis colonials hi ha hagut un augment dels nous estats, ara que vostè en parlava d'aquests estats petits. Ara mateix Catalunya, com ja deu saber, està immersa en ple debat sobiranista. L'objectiu del govern és fer una consulta, com es farà precisament a Escòcia, perquè els ciutadans puguin decidir si volen continuar formant part de l'estat espanyol. Ara bé, l'executiu de Rajoy s'hi nega. Com es demostra la maduresa democràtica d'un país? Jo crec que, en primer lloc, que una cosa que els filòsofs liberals són molt incongruents
quan la tracten al llarg de la història és qui té el dret a l'autodeterminació. Hi ha filòsofs que parlen molt dels drets de les persones, però el dir per què aquest grup concret té dret a l'autodeterminació i aquest altre no, doncs això no queda tan clar. Gran part de la resposta té molt a veure en si tens la voluntat política de fer-ho, i Catalunya està expressant clarament la seva voluntat política de poder arribar a triar, i crec que hauria de poder triar, igual que com a persona anglesa que soc, jo penso que Escòcia també hauria de tenir la possibilitat de triar, i crec que això és un dret molt important en ell mateix, que Escòcia pugui decidir. Bé, resulta que crec que l'any que ve a Escòcia, que ja té previst un referèndum, crec que votarà quedar-se dins del Regne Unit per raons força bones, i jo com a anglès que soc, doncs estic molt content, així que és molt possible dir que jo penso que una nació hauria de tenir el dret a decidir, i crec que haurien de decidir quedar-se. Això, les dues coses són possibles. Si no tinc mal entès, la democràcia s'elegeix a les urnes. Sí, cert. Però saps, la qüestió del referèndum és una qüestió molt especial, i crec que és correcte que nosaltres no només celebrem un referèndum sobre, per exemple, si hauríem d'augmentar el salari mínim a 50 cèntims o introduir un nou tipus de semàfor, i això és un pas constitucional molt seriós. I l'altra cosa que afegiria és que per als països petits, per les nacions petites, una Unió Europea forta és absolutament essencial. Els països petits funcionen molt bé dins la Unió Europea i no funcionen tan bé en un món hobbesià, a la jungla, on... Tot i això, quan ara la Mercè preguntava si la democràcia era al capdavall l'única legitimitat de les urnes, vaja, quan ara mirem al darrere amb aquesta història del present, veiem que el mur cau al 89 i no precisament per unes eleccions, i els soviètics en el seu moment ocupen la meitat d'Europa i no precisament per unes eleccions. Ara que ve la possibilitat d'unes eleccions, per què hi ha aquesta negativa sistemàtica a que hi hagin aquestes eleccions, com és el cas d'Espanya? I cannot answer that because you'll have to ask the Spanish government, but what I can say... Era una pregunta trampa. What I can say is that I'm so fascinated with someone who wrote about the Velvet Revolution and the end of the Soviet Union, which involved the longest human chain in history in the Baltic states. La cadena humana més llarga que es va fer als Estats Bàltics. Quan vaig sentir parlar de la cadena humana d'aquí, de la via catalana, em va impressionar molt. Crec que hi ha una relació molt interessant entre el que nosaltres en anglès anomenem la resistència civil o el poder de la gent, civilitzacions massives com les que es van produir el 1989, i la democràcia de veritat. El poder de la gent ha de ser l'excepció. Apareix en moments excepcionals, i el seu objectiu hauria de ser que hi hagi una democràcia funcional amb l'estat de dret, etc. Així que, si sempre necessitem cadenes humanes, vol dir que hi ha un problema, però de tant en tant doncs està la mar de bé. La vida en un instant. El senyor Garton Ash ens ha portat una fotografia que estaria bé que l'expliqués. Una fotografia històrica. Aung San Suu Kyi, correcte? Parlaven del poder de les persones, del poder dels ciutadans. Doncs aquesta és una imatge meva amb la Aung San Suu Kyi. Estem parlant a Birmània, a Rangoon, fa 13 anys.
I parlàvem de com s'havien fet transicions vers la democràcia a Europa, a Sud-àfrica i en altres llocs. Va ser una conferència, vaja, la més emocionant que he fet a la vida, no per el que jo vaig dir, sinó per l'electricitat que regnava en aquella sala. Tots els que eren allà escoltant la xerrada estaven arriscant-se a anar a la presó. No em deixaven marxar, no hi havia final en les preguntes sobre com es fa la transició a la democràcia. Després em van fer fora del país, no em van permetre tornar-hi durant 12 anys. I 12 anys més tard, després que Aung San Suu Kyi portés no sé quants anys en arrest domiciliari, ara veiem que les coses estan començant a canviar. Vaig ser a Birmània l'any passat i el país està fent la transició cap a la democràcia, estan passant coses emocionantíssimes, de les més emocionants del món, i per això aquesta fotografia per mi significa tant, perquè normalment sempre la tinc a Oxford molt present. Perfecte. Senyor Garton Ash, ha començat dient que a vostè li hagués agradat ser poeta, però vostè ja ho és, un poeta. Sap quina és la paraula que ha fet servir més al llarg d'aquesta entrevista? La paraula ha estat emoció. A vostè l'emocionen totes les coses. Vostè és una persona que vibra per el que està passant en la història del present. Segueixi així, perquè de res serveix el conèixer una mica les coses i el que parlen a les cancilleries si no hi ha emoció. Gràcies per haver vingut aquí. Gràcies, senyor Garton Ash, gràcies també a Janine Schouten per la seva magnífica feina. I bé, nosaltres ja hem acabat fins aquí. Aquesta és la foto. Adéu-siau i fins demà. Thank you. See you tomorrow.